Dius que aquesta és l'etapa més feliç de la teva vida, la d'alcalde de Sallent. Sí, Per què? jo crec que per una persona que li agrada la política, però la política entesa com l'art de transformar, no? Jo sóc una persona molt executiva, no? I per tant, doncs, quan tu ets alcalde, quan tu ets regidor d'un poble com Sallent, a més amb un tamany del voltant dels 7.000 habitants, les coses realment acaben passant. Quan tu projectes diguem-ne, reformar el pont, quan tu projectes un teatre, quan tu projectes qualsevol projecte que vulguis fer, el veus fet realitat. I això és una meravella, perquè veus realment l'efectivitat. A Sallent, per exemple, construir un teatre ha sigut un revulsiu cultural. Ha fet de que apareguin molta més oferta cultural, que la gent vulgui fer molts més tallers, es vulgui fer molta més activitat cultural. Per tant, aquests revulsius en un poble són meravellosos de poder-los veure. Per tant, això és el que realment dona sentit a la política. I això hem de ser capaços de poder-ho traslladar a la resta dels àmbits polítics. I per tant, jo realment crec molt en aquest àmbit de servei. Jo trenco una llança a tots els regidors, alcaldes del país que fan una feinada immensa, que somien els seus pobles i ciutats i que, a més, treballen per fer-los realitat.